perquè m'he trobat una cosa que m'interessava, que la tenia oblidada, i em sembla que és interessant. Si no hi teniu massa inconvenient. Sí? És tornar cap a, no els electrons, sinó cap a la llum. Tornem a la llum una altra vegada. De fet, si algú vol llegir a poc a poc, això que comentarem avui està en el llibre aquest de l'Aguilar, Apunts de metafísica de l'èxtasi. I té un primer capítol del llibre titulat Meditació sobre les matèries. I aleshores té un capítol dedicat a cada una de les 3 matèries que distingeixen els hinduistes, que en diuen matèria causal, matèria subtil i matèria densa. I aleshores, ara ho comentarem una mica, doncs avui volia fer aquest de la matèria causal, que és la que jo l'equiparo a la llum, ja veureu si esteu d'acord o no, perquè comparar Orient i Occident sempre és difícil. Aleshores, el pròxim dia continuaríem amb dels electrons i després comentaríem el que ell diu sobre la matèria subtil, i després quan passem al nivell 3, seria nivell 1, nivell 2 i nivell 3, no? I això també ens servirà perquè estem massa acostumats a treballar per nivells i no fem relacions així, diguem-ne, entre nivells, i això potser ens servirà. De fet, per el que he anat veient, de totes les àrees, diguem-ne, la que més treballa és l'àrea que posem ètica nosaltres. És a dir, no sé si teniu a mà l'esquema de la llum, no sé si ja no el porteu, el quadre aquell gran que era obert de 2 pàgines, em penso que el teníeu, no? Doncs veieu que a ètica posa plasma 1, veieu que posa plasma 1? No, aquell dels quadres, aquest. Aquest d'aquí, aquest, això. Quina serà una matèria? Matèria causal. Sí, que ho tens, sí, tant que ho tens. Tant que ho tens. Matèria I causal. jo el veig. No és això que s'ha passat ara? Sí, això. No hi ha lletra, però vull dir, és el tamany aquest, és la mida. Aquest. Perquè hem anat fent nosaltres? Sí. Sí, jo no us l'he donat. És el que heu d'haver fet vosaltres. Aquest, sí. Bueno, saps què passa? Que a mi m'ha semblat interessant tornar una mica enrere, perquè tot el que sigui anar enriquint aquest esquema és millor. I resulta que hi ha moltes àrees aquestes que jo les he agafat per pinces, però resulta que trobes que uns altres l'han treballat molt. I és molt interessant si quadra, no? Jo vaig llegir i comentant. Meditació sobre la matèria causal. En realitat ell ho té posat al revés. Té primer la densa, després la subtil i després la causal. Ho té posat 3, 2, 1, diguem-ne, no? Per tant, hi ha alguna al·lusió amb allò altre. Diu, amb la matèria subtil no hem necessàriament arribat a l'estat primer de la matèria. És a dir, baixant de la matèria densa o grollera cap a la matèria subtil. Que jo equiparo aquesta subtil a l'electrònica, al nivell 2. Més enllà de la matèria subtil, encara divisible, fixeu-vos que hi ha corpusculets. Això qui ho diu? Això ho diu l'Aguilar. Sí, de moment ho diu ell. Més enllà de la matèria subtil, encara divisible, articulable i capaç d'adquirir forma, és a dir, corpuscle. És a dir, el cos és una forma. La ment humana ha intuït l'existència d'un estat material indivisible, inarticulable i incapaç d'adquirir forma, que jo equiparo a l'ona electromagnètica. Ja ho veureu. D'aquest estat primordial de matèria, l'hinduisme i el budisme n'han dit espai eteri. D'aquest estat primordial de la matèria. Recordeu que nosaltres posem a ètica general concret. Conjunts concrets heterogenis. I quan més avall de tot, més general, la totalitat concreta. I a dalt hi haurà l'abstracte, el general abstracte. I entremig hi ha el particular, que té aspectes concrets i aspectes abstractes. D'acord? I que nosaltres posem a la línia ideologia, metafísica i ètica i posem els sers. Més que els sers, les substàncies. L'EST dèiem, el ser el posàvem encara més enllà.
L'EST, la substància, la base de les coses. El cetos, que es dona ètica. Ètica és un cetos, una S que s'ha perdut, que s'ha convertit en un esperit, una cometa que posen al damunt els grecs. D'acord? I per tant la poso allà. I jo equipararia aquesta matèria causal al plasma primer. Recordeu que era un safarranxo d'ones lluminoses, d'ones electromagnètiques. Era l'espai original d'ones electromagnètiques. Però tant Orient com Occident, sempre que pensen en ones, pensen en alguna cosa que vibra, alguna substància, alguna cosa que està per sota que vibra. I tradicionalment s'ha dit l'èter, en aquesta cosa que vibra. Aquí fixeu-vos que ells diuen espai eteri, és un espai d'èter. És a dir, el dir espai eteri volen dir que és un espai que no és buit, sinó que està ple d'alguna substància, d'alguna cosa, que és l'èter. Però ara veureu que és a dir, la distinció entre la cosa que vibra i la vibració de la cosa és una distinció mental, però que en realitat és la mateixa cosa junta. És a dir, no és un espai que alguna força exterior a ell el fa vibrar, sinó és l'espai vibrant. És un espai actiu, un espai viu, diguem. Ara ho veurem. L'hinduisme i el budisme han dit espai eteri, en sànscrit akasa, i akasa amb una C trencada, i en pali, el pali és la llengua de baix del Ceilan, akasa amb una S, una casa i akasa, amb cap. Akasa i l'altre akasa, perquè poca diferència. No sé si el pali ve del sànscrit, però em sembla que no. El que passa és que són paraules que es transmeten per raons religioses i tal, no és una paraula que segurament l'original és la sànscrita, i això ha passat a Ceilan per via religiosa, perquè el budisme també té molta influència de l'hinduisme, i això, el pali és l'idioma sagrat dels budistes, perquè a Ceilan és on es treballa més el budisme, és on hi ha les universitats més importants del món de budisme i tal. L'Aguilar hi va estar 3 anys fent budisme allà, a Ceilan. Ahir sap el pali i sap el sànscrit. El sànscrit és el de l'Índia, és el més antic, no? Però vaja, no sé si és el més antic, perquè allà baix hi ha llenguatges pre-indoeuropeus, i vés a saber. L'hinduisme i el budisme n'han dit espai eteri, en sànscrit a casa i en pali a casa. La filosofia presocràtica, és a dir, abans de Sòcrates, que és molt interessant, en parlarem, n'ha dit espai il·limitat. És a dir, en comptes d'espai eteri, espai il·limitat. En grec, apeiron. I això és una paraula pròpia d'Anaximandre, apeiron. En grec és el que la nega, i el peiron ve d'una paraula que clar vol dir una altra cosa, però vaja, peres en grec vol dir límit, i d'aquí surt perímetre, que vol dir mesurar el límit. Peripatètico, pasar por los límites, dar paseos por los bordes. Peri, doncs, vol dir límits, limitar. Però el que passa és que nosaltres entenem per límits una espècie de clos, és a dir, de muralla que envolta una cosa. I quan es diu apeiron, la gent es pensa que és un espai que no té límits, que no es acaba mai, infinit. I no vol dir necessàriament això en grec. En grec la filosofia grega de les peres aquestes famoses, doncs és que no es tracta que estigui limitat l'espai, sinó que sigui un espai on hi hagin limitacions. És a dir, que sigui un espai local, és a dir, un espai que respecti la localitat, que això no sigui això, que això no sigui això. Això és un espai limitat. I en canvi, un espai il·limitat és que això pot ser això i que això pot ser això, que és l'espai de la llum que us deia que s'atravessa, espai òlic. Ho explico una miqueta. I per tant, els grecs quan diuen apeiron no volen dir un clos tancat, sinó que volen dir un espai on cada lloc és cada lloc i no és un altre lloc. Això és un espai limitat, i un espai apeiron és un espai en què tot s'atravessa amb tot. Ho explico una miqueta. Això, ara ens trobarem, és molt interessant perquè abans de Sòcrates
els filòsofs es dedicaven a filosofia de la naturalesa i del cosmos. I a partir de Sòcrates es preocupa de lo moral i de lo polític i tal, i de lo social, i totes aquestes coses. Sòcrates sempre porta un bleu per l'altre i es dedica a preguntar a la gent, a veure què és la veritat, què és la justícia, què és la virtut, què és no sé quantos, la ciutat, què és el bé per la ciutat i coses d'aquest tipus, no? Canvia completament de panorama. Doncs el primer de tot és Tales de Mileto, i el Tales de Mileto doncs, comença dient que la base, tots busquen la substància última de tot, és a dir, el nivell 1 o el nivell 0, els nivells aquests bàsics, no? I el Tales de Mileto és famós perquè és el primer de tots, el primer filòsof presocràtic que es coneix, i va dir que aquesta cosa última en diuen argé, i això també és una paraula important, això seria una J, però en català la J és una G, i s'ha d'escriure així sempre que soni J, saps? En català s'ha d'escriure així, argé, és un so que no existeix en català, i llavors s'usa aquest dígraf per significar aquest so. Doncs l'argé vol dir l'origen, però no l'origen temporal, sinó l'origen bàsic, el fonament de totes les coses, no? Això és l'argé. I tots els filòsofs presocràtics, aquí tenim un llibre que us el recomano fullejar-lo, un llibre vermell que és famós en tot el món, que ara no recordo com se diu, són dos autors que s'han dedicat a recollir els fragments de tots aquests filòsofs presocràtics. No van escriure, no hi ha cap llibre seu, fora d'algun, en té un, i tots són d'altres filòsofs posteriors que els citen. Són frases, totes les frases, tots els fragments recollits, i són molt famosos i per ordre d'autors, diguem-ne, de filòsofs, i n'hi ha de molt interessants. L'Heràclit és interessantíssim, diu cada cosa que les frases d'Heràclit són per esborronar-se, algunes d'elles. Doncs, però tots busquen l'argé, i l'argé, fixeu-vos que aquesta paraula nosaltres la usem per dir arcabisbe, arcàngel, és a dir, aquest arc no és d'arc, del llatí arc, sinó del grec origen. L'arcàngel són els àngels fonamentals, diguem-ne, i els arcabisbes són els fonaments dels bisbes, són el bisbe màxim, no? Doncs arquitecte, no, aquest sí que ve d'arc. Bé, doncs ja està. I aleshores doncs, el Tales de Mileto va posar l'aigua com a argé, però aquest senyor i algun altre que he llegit no interpreta, com tothom a les filosofies barates diuen que l'aigua és l'aigua, no creuen que l'aigua és l'aigua, sinó que aquests creuen que l'aigua és la matèria subtil, aquesta que jo equiparo amb els electrons. I l'Anaximandre, que va venir després, bastant després del Tales de Mileto, va considerar que allò no era encara el fonament, i va buscar un fonament més fondo, i va posar això. La ciència moderna en diu, segons els casos, protomatèria, és a dir, una espècie de prematèria, i també avui dia, això ja ho hem parlat nosaltres en les nostres lliçons de la llum, de que tota la matèria està feta de llum, entretinguda. Per tant, és una espècie de prematèria. El que passa que no és entretinguda, la llum és suelta, i en aquest sentit dona la sensació que s'escapa, que no és matèria, no? Que no és una cosa fixa. I en canvi, doncs, quan s'enrotlla, llavors és matèria. Per tant, és una prematèria o una protomatèria, no? Es podia entendre així. També parlen d'unir per espai, i aquest tema ara el deixem de moment, després ja ens el trobarem. I també d'ordre implicat. Recordeu quan es parlava del David Bohm, aquell que posava 2 cilindres de vidre amb oli entremig, una ratlla així negra, i que feia així i es barrejava, tot això us ho he explicat, no? I ell deia que quan es feia córrer així la ratlla quedava escampada per tot el cilindre, i llavors la ratlla estava implicada però no explicada, i llavors quan es tornaven enrere tornava a aparèixer la ratlla. Llavors l'ordre explicat. Llavors ell diu que l'ordre explicat pertany a un espai de localitzacions, un espai local que respecta la localitat de cada cosa, que el lloc d'una cosa no és el lloc d'una altra. I fixeu-vos que tot això porta implícit un concepte de que la realitat és sòlida. És sòlida, és a dir, fixeu-vos que sempre que parlem de coses aquestes parlem de sòlids, fixeu-vos, perquè els líquids ja agafes doncs o els gasos, per exemple, agafes 1 litre d'hidrogen, d'oxigen i 2 d'hidrogen i els juntes, no fent aigua, no, sinó barrejant-los, i no queden 3 litres, queda 1 litre i mig, perquè dintre d'un es fica l'altre. Enteneu? Vull dir, ocupa llocs buits que l'altre no ocupava i que semblava que tenia un volum més gran. Explico. I també si poses el sucre dintre de l'aigua, la suma dels 2 volums no és igual, sinó que és menys.
perquè la dissolució fa que es fiqui per entremig i no puja l'aigua tant com el sucre li faria pujar. Primer sí que puja, però després quan es va dissolent torna a baixar. Explico una miqueta, no? És a dir, que la noció de fluid, que és líquid i gas, ja no va bé per aquestes coses. És a dir, la localitat va bé pels sòlids. És interessant això, de la dependència que tenim dels sòlids. I en general això es ve dels grecs, excepte l'Heràclit, que deia que tot era fluència, tot era fluid. Bé, doncs deixem-ho. Total que aquest senyor va intentar aprofundir-ho més. Doncs l'ordre implicat, diguem-ne, també ja l'acabarem d'estudiar una mica millor després. Heus aquí un recompte d'aquelles intuïcions místiques, filosòfiques i científiques que, en la meva opinió, la de Vilar, n'han copsat millor la naturalesa. I ara ell se'n va a l'Índia. En la visió cosmològica dels Upanishads, els Upanishads són els comentaris dels Vedes. Els Vedes, allà, la gent que estudia poca història, que són poc crítics, els atribueix, diuen que tenen 5, 6, 7, 8, 9.000 anys d'existència. Però sembla que com a màxim en tenen 3 o potser 3 i mig segles, mil·lennis enrere. És a dir, que van ser escrits els més antics cap al 2000 abans de Jesucrist, però no crec que hi arribi, 1500, 2000, i els altres posteriors. I els Upanishads encara són més tardans. Els Upanishads són el resultat de que tota una colla va al Neolític contra l'Índia i una sèrie de savis se'n van retirar, no en van voler saber res amb ell, consideraven que era ofensiu per la naturalesa. És a dir, que va fer agricultura, fer la ramaderia, fer la mineria, la metal·lúrgia, tot això era violentar la naturalesa, encara ho diu el Pànic, era això. Doncs, i aleshores es van retirar a les muntanyes, sobretot al nord de l'Himalaya i alguns altres racons. I aquests en deien els rishis, que eren els savis, els sants, una espècie de barreja de savi i sant. Dirien, serien síntesi i amor. Noumen, síntesi i amor. Cap a dalt savis, cap a baix sants. És a dir, la santedat és el concret i la saviesa és l'abstracte. Entenem que vull dir a la vora del final, allà el noumen. Doncs, i aleshores aquests senyors, pensant els Vedes, doncs van escriure els Upanishads, que són comentaris dels Vedes. I els Upanishads són el dels Vedes, però quintessenciat dels Vedes són més populars, recullen proverbis i coses, i màgies i coses molt, molt ancestrals. El Rig Veda és anterior a la invasió dels indoeuropeus, trossos del Rig Veda, i els altres Vedes ja són més barrejats de coses dels indoeuropeus, etc. És a dir, que hi ha tota una història, no? Igual com la Bíblia també té comentaris, no? Avui dia, per exemple, els jueus tenen el Talmud, que és molt més llarg que la Bíblia, que són els comentaris de la Bíblia, però ells tenen els Upanishads, que són els comentaris dels Vedes. Aleshores, diu aquí, en la visió cosmològica dels Upanishads, és a dir, els Upanishads tenien visions cosmològiques, i fixeu-vos que tant ells, com veurem ara els grecs, tenen visions cosmològiques, és a dir, que treballen això aquí, les cosmologies van aquí, però veurem que els treballen des de la seva saviesa i des de la seva santedat, sempre, i que els hi atribuiran qualitats mitològiques i místiques i tal. És a dir, que sobretot treballen en aquesta àrea, que és l'àrea seva, l'àrea oriental. No? Ara ho veurem, això. I és molt interessant perquè són aquestes àrees poc conegudes per nosaltres, per això no sé si noteu que val la pena que ho estudiem, això. Que és interessant perquè és veure el tema de la llum per darrere. M'enteneu? Bé. Doncs, en la visió cosmològica dels Upanishads, la matèria causal apareix d'una banda com la causa immediata del pla subtil, que és el que jo en dic el nivell 2, i això ja ho hem demostrat nosaltres, ja hem vist que el nivell 2 es feia al nivell 1. Recordeu aquells famosos papers que tu sempre em busques, no? Però aquesta vegada ja estic més trejat com que no hi eres tu, saps? Recordeu que del nivell 1, que és el fotó, surt el nivell 2, que és aquest d'aquí. És el dels leptons quarks. Per tant, de moment coincidim. Causa immediata del pla subtil, de l'altre com la causa immediata del pla dens. És a dir, que immediata vol dir a través del pla subtil. És a dir, que fa de mediador. I això nosaltres ja ho demostrarem també. És a dir, nosaltres passarem el pla dens, que seria aquest aquí, a partir del subtil i aquest a partir d'aquest. O sigui que quadra bastant això. No? Suposant que aquests plans coincideixen amb els nostres, que això ho anirem veient. Respecte a aquest darrer punt, sobre el pla dens, val la pena de fer notar que segons diversos fragments Upanishads, doncs la Terra, la Terra té el seu fonament en l'espai eteri. És a dir, que la Terra, que la consideren ja el resultat del pla dens,
està com nedant o com posada en el pla eteri. Recordeu que en la Bíblia, que això està tret de Babilònia i potser de l'Índia o de Babilònia va sortir així cap a Israel i cap a l'Índia, no? Que és el més probable. Doncs en el principi Déu navegava damunt les aigües, i de les aigües va anar traient la creació. Va treure una cosa, va separar l'altra, va començar a fer dualismes, que ara ens els trobarem, aquests dualismes, no? Hi havia doncs, les aigües de dalt, les aigües de baix, després les aigües que va fer el dia i la nit, i no sé què més, i bueno, les aigües seques, les aigües mullades, una sèrie de coses, no? Doncs la Terra té el seu fonament a l'espai eteri, i aquí posa una cita dels Upanishads. Totes les coses estan com teixides en l'espai eteri, com si fos un caramàs, i totes estan teixides en l'espai eteri. Això ho diu el Brihadaranyaka Upanishad. Totes les coses sorgeixen de l'espai eteri i retornen a l'espai eteri. Que això també és la teoria del diluvi. Si el diluvi són les aigües que s'ho mengen tot una altra vegada. Solament que a nivell de Babilònia parlen d'aigües, no parlen d'aquest pla eteri, sinó que parlen com Tales de Mileto de les aigües, que seria el subtil. Però bueno, com que hem quedat que era mediat, doncs bueno, està bé, ja està bé. M'explico. El que passa és que llavors s'haurà de pensar que dintre d'aquestes aigües, que és el pla subtil, que seria el plasma 2, no? Doncs, que és el nivell 2, doncs hi ha, atrevessant-lo, tota una sèrie de coses de nivell 1, que seria la matèria aquesta causal. I això també ho sabem nosaltres, el plasma 2 és així. Les dues característiques més importants d'aquest estat causal, això és interessant, de la matèria designat com a espai eteri són, des de la perspectiva hindú, que ja veureu que és la més fina, l'extensió i la vibració. L'extensió i la vibració. No sé si recordeu, és a dir, que això jo ho poso aquí, aquest espai eteri aquí. Doncs bé, l'extensió i la vibració. Em sembla que el tenim aquí, la vibració. El teniu aquí em penso. Mireu vosaltres en el paper. En la tècnica, que sí? Fixeu-vos, oi? Que sembla que ho hagin fet tenint en compte aquest text, això, una mica? Sí. Que sí? Doncs això em passo la vida felicitant-me i sent feliç. Perquè em trobo, llegeixes un filòsof, i bueno, el vaig llegir i dius, mira, vas aquí, i això és una confirmació, no? Doncs... No és científic, oi, que t'ha escrit això? No, que va. L'Aguilar, res, és místic, és un llibre de mística. Res, no és científic. Fixeu-vos que aquí posa espai, i l'aspecte concret de l'espai és una extensió. O sigui que aquí hauria d'anar extensió, en realitat. Aquí hi ha l'abstracció de l'espai, aquí seria l'espai lògic, allò de les dimensions de Descartes, de les coordenades cartesianes, aquest és l'espai físic, corrent. I aquí l'extensió, que és la continuïtat real de les coses. I ja veureu, no sé, a veure, mireu-ho, on tinc posat jo camp electromagnètic? També és per aquí, També és per aquí. El significat. Tens la radiació electromagnètica. No, camp. El signe. El signe? Sí. Exacte. O sigui que és aquí. És a dir, fixeu-vos que... Món vibrant. Sí, món vibrant. Si pots posar també camp electromagnètic. Sí, és molt important perquè en física això és una cosa molt clara, no? Els camps electromagnètics. Sí. És a dir, fixeu-vos que és això que dèiem, que és l'extensió que vibra. I aquí és la vibració d'aquesta extensió que vibra. Enteneu què vull dir? És a dir, aquí ja vas cap al fenomen, vas cap a coses més expressades, no? I nosaltres només endevinem el camp per les vibracions que hi ha. Així com l'aigua la veu perfectament, encara que no hi hagi ones, difícil perquè sempre n'hi ha, difícilment et trobes un llac llis completament sense cap ona. I la ona, l'arrissament te'l fa veure bé. Si fos tan llis, doncs no veuríem res. Entenem, pensaríem que és un mirall que no hi ha sota res. Doncs, bueno, és a dir, les ones, que ja són més fenomèniques i estan més cap aquí, no? Més expressives, expressen l'existència d'aquest camp, que és l'èter causal. D'acord, una miqueta? L'èter aquest, l'espai causal. Bé, aleshores, fixeu-vos que aquí, en l'Índia, realment, ara ho veurem, és un espai vibrant.
En canvi, els grecs no ho tindran tan clar, això. Són més tontos, en aquest aspecte. És a dir, que no és un espai abstracte, és un espai vivent. Que dèiem que els camps eren un misteri molt gran. El camp gravitatori, per exemple, que el fet que aquí deixis un llapis i cagui. Clar, estem acostumats que caigui perquè ens penseu que cau perquè no s'aguanta, però cau perquè és atret per la terra. Si no s'aguantaria. L'estrany no és que s'aguantés, l'estrany és que caigui. El que estem tan acostumats que ens sembla estrany el contrari, no? Però qui les tira? Entenem? No sé de coses les tiren. Ningú. És dir, nada por aquí, nada por aquí. Bueno, pues què hi ha? No es veu, però hi ha. Bueno, pues aquest és el misteri aquest. Entens? Això és la diferència entre un espai abstracte i un espai actuant, que és un camp. I aquesta noció de camp és magnífica i difícil. I, a més, ja recordeu que us ho explico moltes vegades, diem la Terra és la Terra i tot l'univers. Perquè físicament, materialment, és una bola. Però no actua en la Lluna. Doncs allà hi ha la Terra. Si actua és que hi és, d'alguna manera hi és. I si actua en el Sol, perquè també belluga en el Sol la Terra, vol dir que allà hi és la Terra. Per tant, la Terra és omnipresent com Déu. M'enteneu o no? I per què? Pues perquè cada cos genera un camp gravitatori. Doncs bé, igual com hi ha camp gravitatori, hi ha camp electromagnètic. El camp gravitatori l'estudiarem quan estiguem en el nivell 5 o 6 o 6 el que sigui. El camp electromagnètic també varia la seva... Com? El camp electromagnètic també fa com a gravitatori que perd intensitat. Sí, igual. És a dir, el camp gravitatori segueix la llei de Newton, que diu que és inversament proporcional al quadrat de la distància. Doncs hi ha la llei de Coulomb, que diu que la força elèctrica en què s'atreuen, hi ha una altra paral·lela magnètica que no és de Coulomb, sinó no sé de qui és, de Maxwell, no sé de qui és, doncs que diu que tant els camps elèctrics com els magnètics, i per tant també els electromagnètics, que són més complicats, que és una altra història aquesta que només hauria d'explicar una mica. Ho vaig intentar explicar una mica quan vaig fer allò dels electroimants i tot això, però no sé si va quedar prou clar aquest tema d'un camp electromagnètic. No? Però vaja, sí, es transmeten segons l'Einstein a la velocitat de la llum. És a dir, dit d'una altra manera, tant un gravitatori com qualsevol altre. No? És a dir, tu mous la Terra, per exemple, la mous així, esclar, el camp varia i tot l'univers queda variat. Doncs aquesta transmissió es fa a la velocitat de la llum. O sigui que les variacions de camp es fan a la velocitat de la llum. Però és bonic pensar que en el segle XIX, que eren tan racionalistes, ja van veure's obligats a introduir aquesta noció de camp que és tan irracional, tan poc clara i tan estranya. I fixeu-vos que aquesta noció de camp, només la noció de camp pot explicar que totes les coses, totes les variacions, totes les determinacions del camp no són afegits en el camp, com ens pensàvem abans de l'espai buit, que eren coses que eren creades i posades com un pessebre, sinó que és el mateix camp que s'arruga que fa la cosa. La cosa és camp arrugat, que això ho va dir l'Einstein claríssim en el camp gravitatori i després s'ha anat ampliant. És a dir, que la matèria no és més que camp arrugat, és que amb una nova dimensió, una curvatura amb una nova dimensió, que mirada des de la primera dona la sensació de densitat. És una espècie de camp que s'arruga així, tu ho veus des d'aquí, llavors 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, doncs aquesta queda projectada d'aquí, aquesta queda projectada d'aquí, aquesta queda projectada d'aquí, perquè tu no veus aquesta dimensió afegida en què s'ha enfonsat el camp. Aquesta aquí, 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 aquesta aquí. Llavors, aquí es veu una cosa molt espessa i aquí una cosa molt clara. I no obstant, l'únic que ha fet és arrugar-se, és a dir, les distàncies són les mateixes, diguem-ne. És a dir que quan nosaltres veiem una cosa densa no és més que hi ha un espai enfonsat en una altra dimensió, entens? Que mirat sense tenir en compte això dona la sensació de densitat. Bé, doncs
Bueno, tornem aquí perquè anem massa lluny, si no, no acabarem. Doncs, extensió i vibració. La matèria causal és aquella condició de la realitat en la qual es passa de la inextensió i del repòs del pla absolut. Quin deu ser aquest? El nivell 0. Aquest tenim nivell 0, no? Què? És el repòs absolut. Ho diuen així. Ho diuen així, perquè no saben com dir-ho. Ho fan per negació de l'extensió i de la vibració. Però jo no crec que sigui repòs absolut ni inextensió. Jo el que crec és que és intenció, és una extensió intensiva. Una miqueta, per exemple, aquí passa això. Això és el dibuix d'un forat negre. És a dir, un forat negre, la cosa es fa tan fonda que ja tot aquí es perd. Però es perd no vol dir que es perdi, vol dir que es perd extensivament, però no intensivament. Allà hi és tot, el que passa que està en germen, és la llavor, per això el poso alfa i omega jo en aquest 0. Oi? És a dir, que és com una llavor del futur. Les llavors són el que genera la planta, però també el generat per la planta. No? És a dir, la planta ve d'una llavor i la llavor ve d'una planta. I per tant, la llavor és una alfa i és una omega de la planta. És a dir, la planta torna llavor. És a dir, la planta no mor quan es fa vella, mor quan fa llavor. Després queda una crosta allà, que es fa escavant. Això és important, per la vida humana també. Nosaltres ens entrem en plenitud total, és a dir, acabem la nostra vida. Acabar vol dir posar cabo últim perquè quedi rodona. Quan ens projectem amb els altres, quan fem fills, quan fem gent que els hi fem el bé, quan deixem coses pel món, és a dir, això són les llavors que deixem. I això ens acaba, en el bon sentit de la paraula. Però el més no té importància. El més no té importància. Bueno, l'Apocalipsi diu les seves obres es van seguint tota l'eternitat, al darrere. Quan una persona és bona, les seves bones obres el van seguint al darrere per tota l'eternitat. Bueno, doncs una forma de dir-ho. Doncs és curiós que aquí fa una al·lusió amb un pla encara inferior en aquest pla causal, en aquesta matèria causal, que en diu el pla absolut. És a dir, que hi ha un pla absolut que nosaltres diem la pràctica. El nivell 0, que és el mateix. Perquè totes les pràctiques totes són nivell 0. Que també és una altra gracieta del nostre model. Suposo que hi esteu al cas, no? El que vull dir, recordeu que totes les boles surten d'un punt. Són tangents. Per tant, coincideix la pràctica amb el nivell 0. Diu, la matèria causal és aquella condició de la realitat en la qual es passa de la inextensió i del repòs del pla absolut a l'extensió i el moviment trepidant del pla relatiu. Dit d'una altra manera, a partir del nivell 1 ja estem en un pla relatiu. Ja no és un pla absolut. Fixeu-vos que hi ha relacions, s'obren 26 relacions. Enteneu? O totes les que vulgueu, totes les internes i externes que vulgueu, és a dir, s'obre la flor. Però abans no n'hi havia de relacions, no era un pla relatiu, era un pla absolut. Tot estava bonic. Avui dia, si aquí en comptes d'haver-hi gent tan artística i tan maca hi hagués algun científic, em faria la punyeta i em diria que ves amb llavors i borrades d'aquestes, aquí hi ha ADNs i RNs i allà hi ha tal, els no sé què, els ribonucleics i tot això, i res de llavors i res d'absoluts i tot, segueix havent-hi relacions i... Però com que no m'ho dieu, ja no us ho contesto. Però vol dir que això ho diuen avui dia científics una mica, no poden dir perquè com van retrocedint, com s'expliquen el retrocés cap a... No, ells diuen que la vida, ells diuen que la vida no és més que un subproducte de la química i la química és complexa, no és res absolut. És un munt de relacions més baixes. Tu dius, bueno, i més avall què hi ha? Està bé, és una altra pregunta, però mentrestant ens han desfet la vida com a llavor. És a dir, la vida no acabaria en aquesta pràctica com jo faig, sinó que acabaria en el nivell inferior, immediat inferior. És a dir, la vida, que és el nivell 7, acabaria en el nivell 6, però no en la pràctica.
Perquè jo faig una cosa que és molt atrevida i que és molt discutible i que els cientifistes me la discutirien segur, i és que cada nivell té accés a l'origen de tot. Accés directe, sense passar pels nivells que l'han generat. M'explico, no? I dir que els altres nivells han generat els aspectes relatius, però guarda un aspecte absolut. Una cosa que us ho vaig intentar demostrar quan al principi us vaig presentar el model complet, dient que la verdadera evolució no és una evolució mecànica que de formes mecàniques van sortint noves formes mecàniques més evolucionades, només, sinó que al mateix temps conserva aquell origen d'indeterminació quàntica que us deia, i que cada vegada aquesta indeterminació quàntica és traspassada a un nivell superior sense deixar de ser indeterminació quàntica. No sé si recordeu que us en parlava d'això. I això és el que fa que cada nivell tingui la pràctica, que en el quadre dels electrons us he posat no sé què de Planck. No ho recordeu? Energia de Planck. Exacte. És interessant potser que recordeu o que us ho apunteu. Vosaltres teniu aquest esquema? El teniu, sí, aquest esquema. Doncs m'agradaria que afegíssiu això. Els científics moderns són terribles i intenten ser molt precisos en unes àrees que no sé si se'n pot ser tant, perquè aquí estem en unes supermilimètriques quantitats. Doncs en aquesta ratlla que separa l'era 0 de l'era 1, que ve a ser el nivell 0 del nivell 1, l'era quàntica de l'era fotònica, la ratlla s'hauria de posar al damunt, aquí a la voreta, per a orientació, energia de Planck. Jo només he posat Planck aquí. Energia de Planck. Si mireu el trasto aquest, del qual és expert aquí, o potser posa, no sé si posa energia de Planck o temps de Planck, perquè és que hi ha el temps de Compton, energia de Planck, etc. Energia de Planck. Aquí la posa, l'energia de Planck la posa una mica abans de la divisòria, aquí, en el 0,4. Una mica abans de la divisòria entre l'era quàntica i l'era radiant. Jo us recomanaria que la poséssiu exactament en la divisòria. És a dir, en la ratlla aquesta. Però els científics la posen una mica més amunt d'aquesta divisòria. Alguns la posen un graó i altres 2 graons més amunt. Aquesta energia de Planck. Que és un número a partir del qual poden haver-hi fotons. Abans no hi poden haver-hi fotons. És a dir, que es poden començar a distingir uns dels altres alguna cosa, que en aquest cas és la més elemental, que són els fotons, que és l'energia luminosa. Enteneu? I per tant podríem dir que la nostra rosa aquella espècie de cosa que té tantes boles, l'àrea de la pràctica, que estan totes, doncs fa un volum, una cambra. És a dir, la pràctica és, si per exemple agafes la bola número 5, doncs és una àrea que agafa un octògon. Però en el número 5, el número 4, és una bola una mica més amunt, i també agafa el seu octògon. Per tant, entre el primer octògon i el segon hi ha un petit espai, no? És una cambra. I el 3, el 2, l'1 i el 0 són també petits octògons. I en la banda de baix, que fèiem així, se feien simètrica per baix també. Per tant, hi ha com una espècie de boleta, que són totes les pràctiques. Oi que ho veieu, no? Però que només és una, perquè no hi ha distincions. Sí que hi ha nivells allà dintre, però tot allò és pràctica, no? És la pràctica que comunica amb totes les boles. Doncs aquella cambreta està definida per aquest número que és l'energia de Planck. És a dir, a sota d'aquest límit no hi ha possibilitat de distingir res. Tot és virtual. Virtual vol dir que hi és. I per tant, que no és una cosa inextensa i no sé què més hem dit, i reposada total. Allà hi ha
és el quàntum de Planck, allà hi ha energia, hi ha força, hi ha matèria, hi ha temps i espai, tot hi és, perquè si no, no sortiria tot això, si no hi fos. D'alguna manera hi és, però d'una manera implicada, per això us he explicat l'ordre implicat. Us he dit que els moderns en diuen ordre implicat o bé hiperespai, és un espai rar. Aquí tenim fet a fotocòpia aquell llibre que us he recomanat moltes vegades del Linsen, que es diu, està francès, es diu Més enllà de l'atzar i de l'antiatzar, i aquell llibre que és un llibre despamparant. També l'Aguilar se'l va llegir tot de cap a peus i el va subratllar tot, li vaig recomanar jo, se'l va llegir tot. Aquell i aquest del Charon, i el del Charon, aquests dos, l'Aguilar se'ls ha llegit tots dos, i aquí el cita per aquí. Bé, doncs està una miqueta explicat això, no? Hi ha una espècie de pla absolut que seria això. El que passa és que, això es costa una mica d'explicar, això fa cansar el cap una mica potser, és que el desplegament d'aquest espai va cap aquí. Va cap aquí. Ho explicarem més bé. O sigui, el desplegament d'aquest espai va cap aquí, cap a Occident, cap a la mentalitat occidental. Però al desplegar-se es purifica ell. Explico o no? És a dir, aquest espai, aquest hiperespai és una cosa estranya. Jo en dic el pensament infantil, o la llavor de les coses, o digueu el que vulgueu, no? Que allà hi és tot, però és una espècie de mare magnum, que jo no he volgut ni dir que fos inextens, ni que fos en repòs, ni res de tot això. Ara bé, en el moment en què el fas extens i el fas vibrant, el destaques, se't purifica i se te'n van entès això? És a dir, si cap aquí, veus, les distincions es fan cap aquí, cap a l'experiència, aleshores cap aquí es fan les unificacions i al final arribes a la unitat, que seria aquest espai, però ja buidat de tot. No sé com dir-ho, simplificat, és a dir, allà sí que ja no hi ha res. No hi ha res que es pugui dir, no hi ha espai, no hi ha temps, no hi ha força, és a dir, no hi ha diversitat i pluralitat. És a dir, per mi aquí encara n'hi ha, i és tota, no encara n'hi ha, i és tota la pluralitat, el que passa és que està implicada, està com embolicada. Plicatus vol dir embolicat, una plica. Està embolicat. Però aleshores, al desembolicar-lo, se li surt com una ànima, que és la unitat perfecta. I esclar, els orientals, com que tenen com a finalitat cultural el noumen, és fàcil que diguin coses com aquestes, que en el pla absolut, és a dir, confonguin la pràctica amb el noumen, que ho fan molt. És a dir, l'Orient està oscil·lant sempre cap a per aquí, entre això i això. La gent més primitiva, els Vedes i tot això, estan aquí. El budisme torna a estar aquí, però l'hinduisme, que es fa molt més culte, inventa aquesta espècie, diguem-ne, de producte cultural, que és el noumen. I surt molt. I precisament diuen que el Buda va fer retornar l'hinduisme als seus orígens preindoeuropeus, que eren d'aquí. I aquí hi ha totes les religiositats primitives dels africans, dels indis d'Amèrica, i nostres, les més ancestrals, les més antigues, dels celtes, dels germànics, dels eslaus, tots, és a dir, tots vam néixer d'aquí. El que passa que aquestes, les més antigues, s'han conservat sobretot a l'Àfrica, a l'Amèrica Llatina, però pels indis, vull dir, i algunes coses de l'Àsia, com per exemple el budisme. O sigui, el budisme, inclús el budisme zen, és una sofisticació d'això, però un entrar aquí, un retornar aquí. No sé si queda una miqueta vista la diferència entre això i això. Això és unitari, això és la Advaita, la no dualitat. I això també és una espècie de no dualitat, però aquesta és una dualitat que hi ha dualitat i triplicitat i multiplicitat dintre, el que passa que no es pot veure, no es pot separar. És com, per exemple, es passa amb els quarks, que els quarks estan dintre dels àtoms i dels barions i d'això, estan dintre i no els hem pogut separar mai, però hi són. És a dir, no és una estructura unitària la que hi ha, és una estructura complexa, com les llavors, que les llavors són una cosa complexa, no són una cosa única.
El que passa és que la gràcia de ser llavor és que aquesta complexitat està amagada. I aquesta està amagada és el que ens costa d'entendre. Fixeu-vos que el que més s'assembla en la nostra vida mental a això és la intuïció. Per això aquí es diu que l'element mental que treballa aquí és la intuïció. Tot això, i l'Agustí Xaló parla de les intuïcions i de les postintuïcions. Les postintuïcions totes estan per aquí, és a dir, són desplegaments de les intuïcions. Però la intuïció primera, ell diu, és que quasi la tenim perduda ja. És a dir, estem sempre ja amb... De fet, la pràctica ja és manifestació. Té manifestació i té ocultació. Ja ha aparegut històricament en el temps, ja ha aparegut en l'espai, ja ha començat, està tot allà implicat en viu. Sí. Per tant... Sí, però implicada vol dir amagada, implicada... Però no s'ha desplegat. No és la simplicitat original, diguéssim. Sí, el que passa que jo considero més original això que la simplicitat aquesta original. La simplicitat per mi és un producte de cultura. És a dir, la realitat és més així. Entens o no? Sí. I l'altre és una quintessència mental nostra, un alambinament de la realitat. Entens? Jo considero que tant és cultura el noument com el fenomen. I ni el noument, ni els orientals es creuen, els orientals cultes, es creuen que el noument sigui cultura, ni els occidentals cultes fins ara s'han cregut que el fenomen era cultura. És a dir, tots dos pensaven que era natura. És a dir, els orientals pensaven que la base de la natura era el noument, i els occidentals pensaven que la base de la natura eren els fenòmens. I els fenòmens, a partir dels fenòmens, feien cultura. El qual vol dir que es perdien mitja bola. Estàvem tots a partir... I considerem que el punt d'arrencada era aquest, que són els elements concrets. Fixeu-vos que això és general, aquí va entrant elementalitzant-se, quan arriben a aquest nivell són elements. Entens? I llavors, tant l'occidental com l'oriental eren gent partida, gent no global. I aleshores cada un tenia la seva mira. I aquella mira concreta, que esclar encara era concreta, perquè amb ells els deia concret, però era elementaritzat. I és avui dia que es permet poder baixar fins aquí baix. És curiós que quasi tota la filosofia important nova del segle XX és baixar cap avall. En canvi la filosofia dels grecs és pujar cap amunt. És a dir, els grecs van construir tota la part de dalt perquè el de baix ho tenien intuïtiu, ho tenien, els venia sol. I aleshores ells van començar a pensar i a fer cultura, diguem-ne. I tot aquest, fan cultura aquesta construcció fins aquí dalt. Però passar d'aquí fins aquí ja és començar a culturitzar. El que passa és que aquí fins aquí només arriba ja un 50% de natura i un 50% de cultura. Però aquí ja hi ha un 25% de cultura i un 75% de natura. I per tant, pujar d'aquí a aquí és fer cultura. I anar abandonant la natura. El que passa és que això és un mig camí. Doncs totes les coses estan teixides a l'espai eteri, totes les coses sorgeixen de l'espai eteri i retornen a l'espai eteri. Això ja està, avui estic molt avançat. Bé, en termes d'Aurobindo, Aurobindo és un gurú, un savi, de l'Índia molt famós. Es llama Aurobindo Ghosh, es deia. I és de finals del segle passat, em penso. I és un savi, un gran savi. És com aquí podria ser un cant, una espècie de cosa així, no d'allà. Doncs, diu ell, l'estat elemental de la força material és una condició de pura extensió material, la propietat peculiar de la qual és la vibració. Ho diu molt clar. Ara veureu que hi ha una cosa que sembla que falla. Tipificada als nostres ulls pel fenomen del so. Però després ja veurem que ho explica més d'altres maneres, no? De moment sembla que sigui una cosa que no estigui gaire perquè no és el so, seria la llum, que és molt diferent del so. Però diu tipificada als nostres ulls pel so. Com dient, un model, perquè ho entengueu, és la vibració sonora, però és una cosa més fina. Ja veurem que després això és així, però de moment podria ser que fos un defecte seu, que es fixés en coses accidentals, que passava molt per la gent que no sap física, confon la gimnàsia amb la magnèsia amb molta facilitat, no? És a dir, coses una mica superficials, doncs les confon amb les profundes. La intuïció li demana la profunditat, però les aparences l'enganyen i es fixa en coses més superficials, no? Però té en comú que són vibracions totes, i que per tant té els fenòmens mateixos, l'aigua aquesta que es trasbassa així, les ones d'aigua i les ones sonores també s'atreveixen així, si no s'interfereixen unes amb les altres, etc.
Aquí, però, calen algunes especificacions, això ho diu Aguilar. La primera és que la condició d'extensió o espaialitat de la matèria causal no significa que aquesta sigui simplement l'espai visible. Els camps no es veuen. L'espai visible no és més que un espai fet per la continuïtat de les coses materials, sobretot sòlides. Les coses buides, el que en diem molt buit, l'aire no el veiem, l'aire que hi ha des d'aquí fins a aquella paret no el veiem. I no obstant no veiem aquesta paret tocant amb aquella, sinó que les veiem separades. Clar, primer hi ha un rerefons de coses, oi? Empalmades unes amb les altres, que ens fan de distanciadors d'aquestes dues parets, que si les miréssim sense cap altra manera potser les veuríem juntes perquè no veuríem res entremig. Però no solament hi ha aquest rerefons, sinó que el meu ull també fa un treball per anar d'aquí a allà. I aquest treball representa espai. Entenem? Espai físic, espai de sòlid, quasi diria. Entenem? I després hi ha una altra cosa més fina, perquè les estrelles, per exemple, als astrònoms els costa molt de fer tot això que acabo de dir, perquè estan molt juntes, potser hi ha dues estrelles que estan així i estan a milions de llums d'anys de distància, no? I és que el que realment obre el nostre espai és la velocitat de la llum. O sigui, la possibilitat de traslladar-se d'un lloc a l'altre, si no físicament, si visualment. I aleshores surten els espais aquests, però és un espai extès per la llum. És a dir, la llum és la que està en l'espai. Si no hi hagués llum que connectés aquestes unes zones amb les altres i que es transportés ella d'un lloc a l'altre, aquest espai quedaria tancat, col·lapsat. Diu, la primera és que la condició d'extensió o especialitat de la naturalesa causal, de la matèria causal, no significa que aquesta sigui simplement l'espai visible. Sànkara, Sànkara és un tiarro, és un gran filòsof, però del segle IV o III, després de Jesucrist, no sé exactament, que va desenvolupar una de les branques més ortodoxes de l'hinduisme. Sànkara es queixa amb raó de la falta de discerniment, d'aquells que superimposen a la matèria causal un espai eteri, o espai eteri, que superimposen a la matèria causal l'espai eteri, el color blau de l'atmosfera, allò que es deia el rerefons. I aleshores, clar, deien alguns que aquesta matèria causal era l'espai blau, aquest que hi ha al darrere de tot. El cel, exacte, el cel. Però el cel físic, visible. Com si fos un objecte de percepció sensible. És a dir, el Sànkara està dient que aquest espai no és de percepció sensible. Per tant, com l'han pescat aquests tios? I aquí posa les cites d'això. La segona especificació a fer és que la vibració de la matèria causal ve que comparada pels textos antics a la vibració sonora, comparada a la vibració sonora, en tant que la vibració més familiar de totes, perquè és la vibració més familiar de totes, i ja es necessitava espavilar-se, perquè qui sap que el so és una vibració de l'aire o coses d'aquestes, d'això no és tampoc tan fàcil. Les zones sí que es veuen, les zones del mar, però les zones sonores costen una mica de... Totes, és d'una naturalesa immensament més potent, i evidentment la llum ho és, les zones electromagnètiques, en la mesura en què se la considera capaç de generar els altres graus de matèria. Que de la llum surten els altres graus de matèria, així com d'absorbir-los, que és la desintegració. Quan desintegres hidrogen o desintegres urani i surten radiacions gamma, la radiació gamma és unes zones electromagnètiques, que són les que fan més mal de totes, i són les que l'atmosfera ens frena del Sol, perquè el Sol és una bomba d'hidrogen permanent, que converteix matèria, diguem, en energia, que fa és convertir matèria en llum, és a dir, deixa anar la llum, diguem, entretinguda dintre de la matèria. Això és la descomposició atòmica, no?, d'això de l'energia nuclear. Que l'energia nuclear ho fa parcialment només fa una mica, deixa intactes moltes coses, només es perd una miqueta, es desmaterialitza una miqueta de la matèria, però no tota, que si es desintegrés tota, bueno, no us teniu una idea de l'explosió que seria això, una cosa. Doncs la matèria així com d'absorbir-los, és a dir, que es pot de l'energia fer matèria, o sigui, de la llum fer matèria, i de la matèria tornar a fer llum. Que us ho vaig explicar també, que això els físics en diu l'anihilació, que d'un electró positiu i d'un electró negatiu surt un raig de llum. Això és la reabsorció
oi? Del plasma 2 pel plasma 1. Jo em quedo parat que aquesta gent digui aquestes coses, amb els coneixements que tenien ells, avui. No deixa de ser sorprenent. Segons Aurobindo, la vibració en el cas de l'espai eteri és la primera propietat que es desenvolupa en la substància material. És a dir, que és una substància amb vibració. Fixeu-vos que diu que és la primera propietat. Aquí hi ha el ser, aquí hi ha la substància, aquí hi ha l'estructura, i tot això encara podríem considerar que són substàncies, és a dir, són cossos. Però a partir d'aquí ja no hi ha cossos. Tot això d'aquí són determinacions, propietats, accidents. Substancial, accidental. D'acord? I aquí hem posat les vibracions amb l'accidental, perquè la vibració és un accident que passa. Una determinació de la substància, una determinació ocasional de la substància. Segons Aurobindo, la vibració en el cas de l'espai eteri és la primera propietat que es desenvolupa. Penseu que hi ha filòsofs que han distingit molt entre propietats essencials i propietats accidentals, i és molt bo això. Jo, per exemple, tinc d'accidental que tinc 61 anys, però en canvi que tinc espina dorsal és una substancial. Vaja, m'ho sembla, no? Més o menys, discutiríem, però vaja, aproximadament vull dir la idea, no? És a dir que hi ha coses, hi ha propietats més importants que altres, hi ha propietats que són vernís, com si diguéssim, hi ha propietats que són de la mateixa constitutives de la cosa, no? Doncs una propietat anterior a la forma. Hom diu que l'esperit eteri és essencialment arupa, que rupa vol dir forma en sànscrit, o sense forma, és informal. Fixeu-vos que la forma sempre es pensa també constant. Quan es diu forma, vol dir forma constant. És a dir, la forma de la cadira és la cadiritat, no? És el que li dona aquesta manera de ser, però és una cosa constant, no? Les ones són formes baladís, transitòries, que a la que es paren o xoquen desapareixen. És a dir, i encara hi ha la forma aquesta, no és més que és una forma accidental i no és el més important, perquè el més important és aquella substància que no té forma, però que en un moment determinat té un conant de forma, no? I que té tant el poder de crear-la, la forma, com el de destruir-la, que sempre és el principi de la vida i de la mort, que tot surt d'aquí i tot torna aquí, i que tot el que té forma ha de morir. És a dir, tot el que té forma ha de morir. Això és una idea molt oriental. I que el nirvana i totes aquestes històries és la no forma, per no tenir de morir, per superar la mort és no néixer. I néixer és agafar forma. La vibració pròpia de l'espai eteri implica que aquest no és un estat inert. Inert vol dir sense art, sense articulació, passiu de la matèria, sinó un estat extraordinàriament actiu. Això ja ho hem explicat abans, i aquí ho referma. De fet, és l'estat més actiu possible de la matèria. Fixeu-vos que en aquest esquema, en la fase en què només hi ha aquest nivell 1, que és aquesta fase d'aquí, és la fase en què hi ha més energia, és a dir, la fase més activa de totes. Hi ha uns nivells d'energia tan enormes que no tenen nom. Aquí, per exemple, 10 elevat a 23 1.000 megaelectrons voltis. D'acord? O sigui que és curiós que aquest plasma 1 és el més energètic de tot. I això ho diuen també els orientals. Com deixa entreveure aquests mots upanishàdics. I ara cita l'Upanishad. En veritat que tot això era el començament, espai eteri, a punt d'assumir manifestació. Aquí no es veu l'energia. Fa la cita d'aquests senyors. L'espai eteri ha de ser considerat com una expansió vibrant, trepidant, d'una potència immensa, aquí sembla que estigui descrivint el Big Bang, d'una potència immensa que està a la base de l'univers visible i que va, sens dubte, més enllà que ell. L'espai eteri no és, des de la perspectiva hindú, el primer principi en sentit absolut. Ara regressem aquí.
l'espai etern, més enllà d'ell i com la seva causa, hi ha en la intuïció upanishàdica, després veurem que en els budes, en els budistes, no és ni causa. És a dir, està tan segur, el budista està tan ensimismat en la pràctica que ni es molesta a causar res. M'explico? No es molesta a causar res. Com aquell, el Franco, aquell dictador, no? Si hauria de dictador, el Hitler va dir, jo no he enviat a ningú, l'enviat de Déu és el Hitler, oi? I les altres va posar el Mussolini, no, perquè l'enviat de Déu sóc jo. I el Franco va dir que jo sàpiga que no he enviat a ningú. Doncs els budistes són com això. Enteneu? Ja, però ara ho veurem. Diu, l'espai eteri no és, des de la perspectiva hindú, el primer principi en sentit absolut. Més enllà d'ell i com la seva causa, hi ha, i això és un problema, aquest tema que ara estem discutint entre budistes i hinduistes, és un tema interessant, que ja no zanjaria a favor de nadie. És a dir, causa i no causa és una cosa impossible de saber. És a dir, a nosaltres ens agrada que les coses siguin causals perquè ens expliquen les coses, les causes expliquen les coses, però ens enganyem contínuament. És a dir, contínuament atribuïm coses a certes causes i potser són unes altres. I és bastant difícil assegurar i provar que una cosa és causa d'una altra. És a dir, que ve després de l'altra sí, però que ha sigut la primera causa de la segona, vés a saber què. És a dir, si no han intervingut moltes més coses i tal. Les causes amagades. Sí, bueno, això és la tesi del David Bohm, les causes amagades. Però jo inclús soc més crític. És a dir, la noció de causa ve derivada d'una mentalitat d'esclavisme, que és la del treball, del tripàlium, del treball forçat. És a dir, que les coses s'hagin de fer perquè algú les ha de fer, perquè no són un resultat d'un joc, les coses. M'explico, no? Que és la idea búdica. La idea búdica és que no hi ha causes. El món és un joc i ningú causa res. Bueno, deixem-ho és a dir, jo per exemple, quan explico les coses per la banda d'aquí, les explico com a causes, però quan les explico per la banda d'aquí, les explico com a joc. La sortida de la pràctica cap a tot això d'aquí són aquestes les causes profundes i aquestes les causes superficials. Aquí tot això són explicacions de causes. Llavors, això d'aquí és joc superficial i això és joc profund. Potser una de les característiques de la intuïció és la no pretensió de causa, de lligar tots. Bueno, jo crec que hi ha intuïcions, anava a dir professionalitzades, d'aprenentatge. Per intel·lectualitzar-ho, la intuïció és com si se n'adonés que no és possible trobar les causes de tot, o que no pot... Sí. Clar, llavors això és intuïtiu, no cauríem mai, perquè sabíem de les causes i efectes, per tant ha de ser una altra cosa. Com és una altra cosa que de passa aquesta intuïció, doncs quedo com a interpretació i no vull anar més enllà. Doncs sí. El Buda es queda més en la pràctica tirant a contemplació i l'hinduisme tendeix més cap als valors, cap a l'ètica. Entenem que és causa. És dir, és mundà. És més? És mundà. Sí, és més còsmic, sí. I l'altre és més psíquic, diguem, més íntim, més subjectiu. Doncs, més enllà d'ell i com la seva causa, hi ha en la intuïció upanishàdica un rerefons totalment distint on la matèria perd totes les seves característiques i que constitueix el que les Upanishads designen com a Brahman o realitat absoluta. És a dir, que la realitat absoluta brahmànica se'n va cap a així. D'acord? Recordeu que també moltes vegades aquí això ho anomenem un Brahman. D'acord? Doncs aquí ha sortit el Brahman aquest. Recordeu que dic que l'hinduisme, quan arriba aquí, es passa de rosca i arriba fins aquí, perquè és culturalista, diguem-ne. És molt treballat, és a dir, els indoeuropeus són molt treballadors, són els que van introduir el neolític a l'Índia i tot això, no? I aleshores, doncs, encara que és un treball molt abstracte, molt fonamental, diguem-ne, no? Molt transcendent, però no deixa de ser un treball, una girada. Cultura vol dir girar, Colo, colis colere, colo i cultum. És
recitativa, una replicació d'això, que ho fan molt els grecs, com si fossin tartamuts. Els grecs com si devien tenir algun defecte de tartamudesa, perquè moltes paraules repeteixen la consonant primera. Doncs clos, aquest clos, KL, això dona cicle. Un ciclo és un círculo, no? La paraula cercle no ve d'aquí, la paraula cercle, ve de cerre, de CR, la famosa CR. Doncs, però aquesta sí, ciclos grec, en ciclos paideia, en l'enciclopèdia, doncs aquesta KL vol dir circular. En llatí, claudo. Ho miraré, si claudo també ve de la CL aquesta. Doncs l'origen és el gir a la terra, amb l'arada. És a dir, anar fent així, anar fent així. I això és l'agricultura. I d'aquí ha sortit tota la cultura. De l'agricultura. Doncs, a veure com anem de temps. Seguim una miqueta més. Si esteu cansats i podeu discutim. Si no, anem llegint una miqueta més. Passejant-nos. La primera formulació clara d'una teoria de la matèria causal apareix a Occident entre els presocràtics. Trobant la forma de matèria subtil de què parlava el seu antecessor Tales de Milet, massa matossera, això ja sabeu de què va, ja us ho he explicat, massa matossera i circumscripta, Anaximandre postula com a primer principi un rerefons molt més eteri i incircumscrit, el qual dona el nom d'apeiron i d'aoriston, que volen dir allò que és il·limitat i allò que és indefinit. Es tracta d'un rerefons material infinit en el qual, segons Anaximandre, s'originen totes les coses i en el qual es dissolen quan s'acaba el cicle còsmic d'aquella cosa. És a dir, que els cicles còsmics no es veuen com Kepler o com Copèrnic, un cicle sempre físic, sinó que és un cicle que neix, que ve d'un món místic o d'un món transcendent, que neix en el món físic, que fa la seva vida i que es mor. És a dir, tot és vivent, i per tant tot neix i tot mor. Això és la idea oriental i la idea d'aquest senyor també, d'aquest Anaximandre, que els grecs primitius tenien moltes coses dels orientals també, comunes amb els orientals, perquè eren primitius. No? Doncs, quan s'acaba el cicle còsmic. Anaximandre és el primer a utilitzar el terme argè, aquest principi per designar la substància única, aquesta, que l'argè era l'apeiron i l'aoriston. Atès que l'apeiron no és cap barreja dels distints elements, o micmes, és a dir, sabeu que hi havia una disputa entre els presocràtics, primer el Tales de Milet va posar l'aigua, després no sé si va ser Heràclit que va posar el foc, després no sé quin altre va posar l'aire i un altre va afegir la terra. I llavors van fer una espècie de component democràtic, van dir que eren tots quatre, i que hi havia els quatre principis fonamentals i que tot es resultava d'aquí. Això de que fossin més d'un i que se sortissin de l'Advaita o que no arribessin a l'Advaita és perquè una vegada has entrat en la no dualitat no hi ha manera de sortir-se. És a dir, si tot és un, com fas el dos, doncs surt el dos. I has d'afegir alguna cosa a això que és tot i que li afegeixes, llavors vol dir que ja no era un. Enteneu? És a dir, quan caus en el pou de l'u ja no et pots sortir-te'n. A Occident ha passat el mateix amb el fenomen, l'oximètric, però ara no us explico. Però ja un dia us explicarem, és molt divertit també. El fenomen també, segons com entres en el fenomen ja no et pots sortir. I s'hi han trobat a Occident, en el segle XX, filòsofs s'han trobat tota la filosofia analítica, el cercle de Viena, i tot aquests s'hi han trobat també. Però els altres s'han trobat amb el problema contrari. Llavors hi ha una postura eclèctica que és agafar més d'una cosa de l'arrencada. Per exemple, els indoeuropeus que van anar a parar a Pèrsia, aquests agafaven dos, principi del bé i del mal, però no com nosaltres, que el mal és dolent i que s'ha d'eliminar i el bé és bo, no, que el bé i el mal són dues coses necessàries les dues. I la coexistència de les dues dona tota la realitat, la complicació i la combinació de les dues. I que actualment els derivats d'això del Zenavesta, del Zaratustra i tots aquests del dualisme aquest, doncs va ser els maniqueus, els gnòstics, els maniqueus, que deien que el mal havia guanyat massa territori i que ara s'havia de recuperar. I llavors tot el gnosticisme és intentar salvar l'esperit de la matèria, que la matèria és el mal i l'esperit és el bé. I
I llavors doncs, rescatar l'esperit que està presoner de la matèria, però no perquè guanyi l'esperit, com fa el catolicisme o el cristianisme, sinó perquè es quedi restablert l'equilibri. És curiós això. I el Nietzsche també va per aquí. El Nietzsche arranca, té un llibre famós que es diu Si hablaba Zaratustra o Si hablaba Zaratustra, que ell considera el millor llibre seu, que és un llibre que no és filosòfic, més que filosòfic, és literari. És literari però carregat de filosofia, diguem-ne, però està escrit en estil literari, no? I vaja, i ell ha agafat el Zaratustra perquè li convenia. Doncs vinga. O sigui, atès que l'àpira no és cap barreja dels distints elements, dels 4 elements famosos que hi havia llavors, i està absolutament privat de les determinacions físiques que els constitueixen, aquests 4 elements. Recordeu que aquests 4 elements surten després tota l'astrologia i totes aquestes coses, que si el lleó és terra o és foc, o no és quantos és aire, i que és no sé què, i blablabla. Tota l'astrologia babilònica surt d'aquí. Bueno, és que tampoc és per... també s'ha de respectar, vull dir, igual com respectem el numen i respectem el fenomen, també podem respectar aquesta història, no? Doncs no pot ser concebut de cap altra manera que com espacialitat o com a infinitud espacial. Fixeu-vos que aquest s'ha oblidat de la vibració, que no parla mai de vibració. I ja amb això va, els grecs van cap a allò que us deia la filosofia de lo sòlid. Cada vegada més. L'àpeiron d'Anaximandre no és altra cosa que l'espai il·limitat concebut com a matèria causal. Per tant, sembla molt un espai abstracte. Això és com aquella dimensió material primera que conté en potència la multiplicitat del món. Com una espècie de caixa, ja. El procés pel qual les coses deriven d'aquesta substància primordial és per a Anaximandre, això no és caixa encara, això torna a ser oriental. Per a Anaximandre, la separació. Això és això que nosaltres diem disjunció, no sé com li deien, aquest dis d'aquí, aquest dis d'aquí. La separació, el Plató diu diàiresis, la dièresi és una separació d'un diptong, i separa el diptong, així tanca el diptong. Segons ell, la substància infinita està animada d'un moviment etern, aquí ja sortia la vibració, no se sap com, però hi ha moviment, en virtut del qual es van separant d'ella els diversos parells de contraris. Que exactament la teoria del Big Bang ho diu, això. Recordeu que us vaig explicar que per passar del plasma 1, que és els fotons, del plasma 2, surten sempre parelles de contraris. És a dir, d'un fotó surt un positor i un negator. I el problema és que ara estan desaparellats i no sabem què passa. Hi ha uns quants desaparellats que som nosaltres. Però que en l'origen es va omplir l'univers, el plasma 2 o el plasma 3, de parelles de quarks, de leptons, de mesons, de protons, de barions, de tot. Però parelles de matèria i antimatèria. Això ho diu la física. Aquest ho diu d'una manera més abstracta. Diu que els contraris són calent i fred, sec i humit, etc. És a dir, se'n va a idees més aviat significatives. És la gran preocupació de construir la cosa de dalt que tenen els grecs. Els grecs passar el logos. Per donar lloc a la producció de mons innombrables. O sigui que llavors ja com Plató són deductius. Fan unes idees, diríem, polaritzades. Dos, que tots ho fem, això, contínuament. Bo i dolent, fred i calent, etc. No? Amic i enemic, i mil coses que fem, no? Doncs, i llavors d'aquestes idees abstractes s'imaginen tots uns mons per combinacions d'aquestes idees, per una combinatòria, per un càlcul combinatori derivat, deductiu, que això és el principi de la lògica, no? I tot això són coses que van posant aquests senyors ja de la filosofia grega que després ja arrencava fort. Per donar lloc a la producció dels mons innombrables. Aquest procés implica la ruptura de la unitat. Per tant, tenia aquest senyor una idea molt d'unitat. La infiltració de la diversitat. Ara té gràcia, perquè no és que la unitat se li afegeix alguna cosa i ja són dos, sinó que ella es bifurca i passa ella a esdevenir dos. Això és intel·ligent, això. Recordeu quan parlàvem de tesis antitesis que fèiem així? Dèiem, hi ha una pretesi, llavors la tesi i l'antítesi surten juntes de la pretesi, i després poden sintetitzar, per exemple, doncs un electropositiu i un electronegatiu, i després fem una espècie de cos rodant així, que queda com un àtom o el que sigui. M'entenem què vull dir? Bueno, doncs allí no hi havia, aquest procés implica la ruptura de la unitat, la infiltració de la diversitat allí on no hi havia sinó pura homogeneïtat. Tal com fan la resta dels presocràtics,
Anaximandre absolutitza també el seu primer principi. L'Apeiron mereix des del seu punt de vista l'apel·latiu de diví, que us deia que dona la volta per darrere. Això d'aquí davant encara no ho tenen gaire conegut, diuen per darrere. De diví en tant que amb la seva infinitud transcendeix el món. Fixeu-vos que a més al transcendir-lo cap aquí, doncs, això està girat, doncs al transcendir-lo va parar al noumen i ella parlava d'unitat que després es converteix en dualitat, etc. I està oscil·lant d'aquí cap aquí. I també en l'aspecte aquest religiós, tota aquesta part de la banda d'aquí, que transcendeix el món i a més la llei que el governa. Això de la llei que governa torna a ser intel·lectualisme, és dir, que aquí hi ha la divinitat i es mitifica i es fa una llei eterna que governa el món. Llavors aquest món el veien ells tot enredat i l'intentaven controlar des d'aquí. Deixem-ho aquí perquè ja és l'hora. Suposo que no voleu allargar més. Què? Avui Com interpretes aquesta coincidència entre l'Orient i l'Occident en el món? Com l'interpreto? Jo soc molt optimista, i dic que per aquí es veu tant com per aquí. I jo el mateix, perquè com ells, tot el paral el mateix. I són dues maneres de veure-ho. Per la part subjectiva, per la introspecció, per la meditació, és una per la mística, són rixis, són savis, són savis. És una corroboració del que veus, doncs és una coincidència còsmica o almenys planetària. Complementària, que va quedar bé. l'objecte de vista és tot bo. Sí, o almenys hi ha consens, hi ha un cert consens. El que passa és que llavors jo, aquí no hi ha per defensar-se els senyors aquests. L'Enric Aguilar aquí t'he escrit això, no? Però quan jo li dic això es posa nerviós, perquè no li agrada que coincideixi. No li agrada. De totes maneres, al final l'acorralo i acaba dient que sí, però després quan el distec al cap de 2 mesos el trobo i torna a dir que no. I després passa una cosa curiosíssima. Es va llegir el llibre aquest del Xaron i pels notes que posa i tot es nota que està encandilat. Com elèctric, no? Sí. Però llavors ell es fa punta. I llavors un dia ens reunim al Vilà amb el Pànic i els jugats per discutir de la ciència i la consciència i ell fa un informe del llibre aquest i se'l carrega tot de cap a veure perquè davant el Pànic que com que vol quedar bé amb el Pànic, doncs aleshores no s'ho carrega tot. I el Pànic era contentíssim perquè també s'ho carrega. Sempre diu que no coincidim. Home, és que ell viu d'això, de la coincidència. Si coincidim se li ha acabat una cosa.